Market som una empresa que oferim solucions d'identificació, mercat i etiquetat de producte caixa i palet. Donem solucions ecològiques i sostenibles pensades amb les 3 R's: redueix, recicla i reutilitza, com és el cas del Linerless. Clients com Sanitol, Frime o Campofrío ja fa anys que han implantat aquest sistema d'identificació, millorant la seva imatge i producció i, sobretot, sent respectuosos amb el medi ambient. Des del departament d'I+D d'iMarket, dediquem part dels nostres recursos en el desenvolupament de sistemes d'etiquetat ecològics basats en la tecnologia Linerless. Linerless neix de la necessitat, obligació i compromís de reduir les emissions de CO2, canviant radicalment amb la filosofia de l'etiquetat autoadhesiu convencional, on desapareixen els residus generats en el paper suport i beneficiant-se d'unes avantatges econòmic-productives a tenir en compte en el sector industrial.